en aquest projecte Marc, que naix després de la investigació d'una peça coreogràfica de dansa, comencem i portem el cor d'aquest treball coreogràfic a les aules, no? I portem les nostres qualitats de moviment, així com les pautes utilitzades en el procés de creació per a treballar temàtiques que pensem que són de molta importància en l'actualitat, com és la contaminació per plàstic. I mitjançant el cos, el moviment i la dansa, treballem aquestes temàtiques d'una forma transversal al currículum de l'escola. Per acabar el projecte és una recollida de fem a les séquies i a l'horta del poble, que el poble és Quart de les Valls Benavides, són dos pobles, i és un mateix col·legi que té dos aularis. Hem recollit plàstic de les séquies i de la terra perquè no se'n vagi a la platja i contaminem menys, perquè així no se moren menys animals, perquè la tortuga de la mar està en perill d'extinció per la basura. Tenim clar que un dels problemes de l'educació pública és que s'ha relegat el tema de l'art a un racó i ahí està oblidat, i ahí està amagat, i un poquet la música, però poquet més. Aleshores, tenint en compte el nostre projecte d'innovació d'escoles creatives, hem enllaçat amb el projecte de resistències artístiques. Ha estat fantàstic pel desenvolupament motor que han tingut els xiquets, per les possibilitats expressives, per com han passat de la primera sessió, quan es costava i estaven tots quiets, a l'última on tots se movien i tots coordinaven i podien fer una xicoteta coreografia. Inclús l'hem pogut gastar en algunes coses que hem fet. Nosaltres pensem que el tema de la creativitat, el tema de l'art, és una cosa que retroalimenta tots els àmbits de coneixement quan treballes globalment.